acollir aquest esdeveniment. El meu nom és Martí Jiménez, soc vicepresident del col·lectiu Catalans Lliures i per aquells que no ens conegueu, som un think tank amb poc més d'un any de vida i som un pol independent d'investigació, divulgació i influència en el disseny de polítiques públiques. I els nostres principis fundacionals són la defensa dels drets civils, les institucions inclusives, l'economia lliure mercat i les societats obertes. A través d'aquest cicle en el qual s'emmarca la jornada en la que ens trobem avui, en llibertat, suposo que tots tenim el programa, el que intentem és generar un diàleg propositiu i productiu entre el món acadèmic i la societat civil, els agents econòmics i les institucions públiques al voltant de diversos àmbits: regulació econòmica, educació, fiscalitat, la globalització. I avui estem especialment contents d'organitzar un esdeveniment com aquest perquè crec que trasllada molt bé aquest objectiu. Avui tindrem l'oportunitat de parlar sobre els reptes que ens ofereix l'economia col·laborativa i més concretament en l'àmbit de llar compartida i tindrem representació tant en el panell com pel que fa als assistents del món acadèmic, també empreses com Airbnb, agents com Sharing Espanya o WeShare, associacions de ciutadans com l'associació Cava, la Secretaria d'Habitatge, Secretaria de Departament de Direcció General de Competències i Regulació, diferents partits polítics. Per tant, una mica la idea és generar un debat obert, incorporar tots aquests agents per traslladar a les institucions propostes concretes en aquestes diferents temàtiques. Abans de començar a introduir els panelistes, sí que m'agradaria fer un agraïment especial al secretari d'Hisenda, el senyor Albert Castellanos, exdirector general de Promoció Econòmica, Regulació i Competència, per la bona predisposició, per la col·laboració en l'organització de l'esdeveniment i per aquesta convicció compartida d'establir un punt de trobada entre els diferents actors implicats en l'àmbit del que és l'economia col·laborativa i les bones pràctiques en regulació. Per tant, com vulgui. L'agraïment jo crec que és compartit. És compartit perquè quan et conviden a parlar de coses que no només t'agraden sinó que t'apassionen, doncs és no només relativament fàcil dir que sí, sinó de fer tot el possible per ajudar que surtin molt bé. I ens ve especialment de gust, presentar aquest acte perquè sí que ens dona l'oportunitat de donar certa visibilitat a un treball que vam fer des del govern, en aquest cas de coordinació com a secretaris dels treballs que va fer la Comissió Interdepartamental d'Economia Col·laborativa, com ha dit el Martí, en condició de Direcció General de Promoció Econòmica, Competència i Regulació. Una tasca que també vull aprofitar per tornar a agrair a l'Anna Merino, sense la qual tots aquests treballs de la comissió no haguessin estat possibles. Què pretenia aquesta comissió? Aquesta comissió pretenia donar respostes des del govern de la Generalitat al fenomen de l'economia col·laborativa. Unes respostes que no partien de zero, sinó que partien d'uns treballs previs, en part d'una comissió d'estudi del Parlament de Catalunya, d'estudis que havia fet la mateixa autoritat catalana de la competència. I en definitiva, el que mirava de respondre a aquestes respostes, el que assumien és tenint en compte que l'economia col·laborativa, com una part o com una subpart del que és el conjunt de l'economia i societats digitals, en la mesura que eren fenòmens de transformació inevitables, és a dir, fem el que fem, d'alguna manera els haurem de suportar o haurem de conviure amb ells. Sí que miràvem, per una banda, de maximitzar el que consideràvem que eren avantatges o que eren oportunitats, per exemple, l'augment de competència en els mercats, per a mi és un avantatge, o la redistribució de rendes en sectors de negoci com el turisme, per exemple, amb la minimització del que també podien ser els riscos. Sovint, per exemple, no em vull estendre, però un dels riscos que s'atribueix a l'economia col·laborativa o a models de negoci digitals
és el fenomen de la precarització o la pèrdua de drets en l'àmbit laboral. Aquesta tasca, de la qual jo crec que podem estar força satisfets, queda una mica malament ho digui jo, però crec que va sortir un informe prou lluït, no era només una reflexió teòrica, sinó que també és un compromís que assumeix el govern. És a dir, aquests treballs que va fer la comissió eren treballs que feien membres del govern, des d'alts càrrecs, diguéssim, equips tècnics de les diferents direccions generals i departaments implicats. Què tocava? Tocava des d'aspectes més transversals, com poden ser l'adaptació de la normativa fiscal i laboral, molta de la qual, malauradament, encara no és competència de la Generalitat de Catalunya, però també feia un cert focus sectorial en aquells àmbits que consideràvem, o en els que consideràvem, que l'economia col·laborativa tenia un major impacte, que eren bàsicament l'àmbit del transport i la mobilitat i l'àmbit de l'habitatge i el turisme. I potser, fent una valoració, diguéssim, amb una mica de perspectiva, en l'àmbit precisament del turisme i de l'habitatge, era on vam arribar a un nivell de concreció major. Un nivell de concreció major que, de fet, se centrava no en l'anàlisi del conjunt del fenomen, perquè seria molt ampli, sinó en precisament el que estem tractant avui. És aquest fenomen del home sharing que nosaltres hem adoptat amb aquesta terminologia de llar compartida, que a mi personalment em sembla una mica més amable. Home sharing sembla una cosa americana i les coses americanes de vegades no ens acaben d'agradar. Llar compartida és més nostrat i una mica més càlid. Doncs aquesta tasca de definició i d'acotament del concepte de llar compartida, com deia, no és una reflexió merament teòrica, sinó que mandata, en la mesura que és el govern que fa la proposta, el desplegament reglamentari posterior, que de fet ja està en curs, i suposo que s'acabarà de completar, esperem, la següent legislatura, i per altra banda també va molt en línia amb els treballs que està portant a terme la DigiGrowth de la Comissió Europea. Bàsicament, per resumir-vos una mica el marc que apunta els treballs de la Comissió, tracten de 4 punts, 4 punts que intentaré definir molt breument. En primer lloc, què entenem per llar compartida, o què entenem per home sharing? Nosaltres la definíem d'una forma que a mi em sembla especialment gràfica o clara, que és oferta turística no professional. I crec que és important identificar-la com a oferta turística amb tot el que comporta i també tot el que comporta que no sigui professional, és a dir, que no l'exerceix algú que de manera professional es vol guanyar la vida, llogant part o la totalitat de la seva vivenda. I per tant això apel·la a una distinció que vam fer en tot l'informe i que em sembla fonamental en economia col·laborativa, i de fet la Comissió Europea ja l'apuntava, que és la necessitat de distingir entre el professional que actua a través de les plataformes i el que anomenem ciutadà agent productor. I què entenem per ciutadà agent productor? Doncs aquell que sense recurrència o sense vocació de professionalitat comparteix part dels seus béns amb terceres persones. On vam posar la frontera? Jo crec que vam posar la frontera de la manera més clara possible, és a dir, enteníem que la llar compartida havia de ser necessàriament la vivenda habitual, per tant havia de ser el domicili habitual i permanent, havia de ser per períodes de curta durada i en principi no s'establien límits de dies durant l'any per ser considerada llar compartida. Això pel que fa a la definició. En segon lloc, com es regulaven aquestes llars compartides? Consideràvem que essencial, que en la mesura que era una oferta turística no professional, distingir aquesta modalitat d'allotjament del que era l'habitatge d'ús turístic, que té uns requisits molt més estrictes dels que demanàvem a la llar compartida. Què demanàvem? Doncs coses molt bàsiques, un empadronament, una cèdula d'habitabilitat vigent i una oferta
que limités el nombre màxim de places. Amb això consideràvem que, d'alguna manera, el reglament s'havia de desplegar en la definició de llar compartida separada de la modalitat d'habitatge d'ús turístic de caràcter professional. També consideràvem necessari que, d'alguna manera, la llar compartida, o per d'alguna manera donar d'alta i posar a disposició aquesta llar compartida, fos necessari solament una declaració responsable a l'administració municipal, però que al mateix temps, en la mesura que també és oferta turística, consideràvem també necessari que aquesta llar compartida estigués inscrita al Registre de Turisme de Catalunya. I això per què? Doncs simplement perquè enteníem que la informació de la qual ha de disposar l'administració és imprescindible per planificar els usos de la ciutat, els usos urbans. I disposar d'aquesta informació no ha de ser, diguéssim, exactament el mateix que autoritzar una activitat. Per tant, que estigui al registre no vol dir que no puguem fer un mecanisme d'autorització via declaració responsable. Per tant, enteníem que quina era la intervenció de l'administració municipal? Home, doncs que des de la regulació sectorial de la Generalitat de Catalunya s'havien de marcar uns mínims, que és aquests que he dit, però que també enteníem que l'administració municipal havia de regular els usos del territori. I per tant, no era el mateix la regulació de les llars compartides que podem tenir a Barcelona i a certes zones de la ciutat, on probablement ja hi ha molta pressió d'oferta, com a altres pobles d'interior o amb un turisme de tipus més estacional. Per tant, una regulació bàsica més, d'alguna manera, una adaptació a la realitat del territori. I per últim, també considerem necessari, aquesta era una mesura potser més de caràcter pràctic, millorar el funcionament del Registre de Turisme de Catalunya. Per què? Doncs perquè, tal com havia funcionat fins ara, sovint es podia entendre o es podia interpretar que més que un registre era una autorització prèvia encoberta i que per tant anava en contra del que era la directiva de serveis. Per tant, em sembla que el debat que fem avui és molt oportú perquè toca un tema que està de tanta qualitat que de fet encara està en el terreny de la legalitat, perquè encara no l'hem regulat de forma precisa. I per acabar i deixar pas a la taula, perquè jo crec que els qui conformen la taula d'avui tenen coses molt més interessants a dir de les que puc dir jo, sí que volia compartir, en certa manera, per obrir el debat, potser la lliçó més útil que havia pres en tots aquests mesos de treball de la comissió, que més enllà de les recomanacions de caràcter més tècnic, com les que he apuntat, o les consideracions que havíem fet des del govern, l'evidència que aquesta transformació que estem vivint ja cap a una societat i una economia digital és un canvi de paradigma, és un canvi disruptiu que canvia no només el model de negoci i la competitivitat de les empreses, sinó la forma que tenim com a ciutadans de relacionar-nos i de consumir i fins i tot també la manera com des de les administracions públiques exercim les nostres funcions públiques. I per tant, una mica la conclusió amb què volia tancar aquesta presentació era evidenciar que hi ha uns fonamentals que de fet segueixen sent els mateixos que han estat sempre, que serien defensa dels drets del ciutadà com a consumidor, com a treballador, defensa dels drets a una competència lleial i per tant un marc regulatori que permeti aquesta competència lleial, o també a un ordenament del territori equilibrat, de les ciutats i particularment aquelles com Barcelona que pateixen major pressió turística. I per tant, no estem tractant de debats gaire diferents dels que hem tractat sempre, des de l'administració, des de les empreses, des de la societat civil, però probablement aquest canvi cap a una economia i una societat digital ens porta a haver de requerir nous instruments per defensar-nos. I sovint, part de la complexitat, i crec que precisament perquè és un debat complex, per mi, almenys, és especialment apassionant, és que la dificultat d'abordar aquest debat és que sovint intentem resoldre problemàtiques que fan referència a fonamentals que han estat sempre els mateixos, però que són problemàtiques diferents, pròpies d'aquesta economia i societat digital, que són pròpies del segle XXI i on ens trobarem cada vegada més immersos, però que en canvi
no només des de les administracions, sinó tota la modèstia, des de la ciutadania, des de les empreses, les abordem amb instruments pròpies d'una economia industrial del segle XIX. Per tant, el que hauríem de començar a fer és intentar resoldre problemàtiques del segle XXI, d'aquesta economia digital, amb una forma de pensar més oberta i no renunciant a cap dels principis que hem defensat sempre, però sabent que les solucions seran forçosament diferents de les que hem trobat fins ara. Jo crec que aquest espai, no només amb la taula que teniu, sinó amb l'esperit que has dit que defineix a Catalans Lliures, als quals agraeixo molt la invitació i que m'hagi donat l'oportunitat de presentar l'acte d'avui, són ideals precisament per fer aquest exercici de pensar, això es pot dir en català també, pensament lateral o out of the box, que diuen, i per tant intentar d'alguna manera buscar espais d'encontre més enllà dels que potser coneixen més i els que són purament convencionals. Moltes gràcies. Que identifiqui la transformació digital i l'economia col·laborativa com un àmbit que cal abordar i crec que és interessant haver començat amb aquesta contextualització per part de l'àmbit del govern per després poder, a través d'aquest diàleg que reprendrem, poder traslladar també propostes de cara a com seguir amb la bona línia en aquest sentit. Nosaltres, des del minut 1 a Catalans Lliures, hem identificat que obrir els mercats a la competència i seguir els principis de la regulació econòmica eficient és positiu i, de fet, ara que estem en campanya, és segurament una de les millors polítiques predistributives que es pot fer des de les institucions públiques. Per tant, començant amb aquest missatge, crec que és important que en el nostre país, que encara encapçala els rànquings pel que fa a barreres d'entrada, monopolis legals i restriccions a la competència, és important establir aquest diàleg entre tots els actors perquè puguem dinamitzar una mica aquest sector. I ja sense més dilacions m'agradaria començar amb els nostres convidats estrella i presentar-vos breument cadascun d'ells. A l'esquerra comptem amb l'Àngel Messal, que és llicenciat en Ciències Polítiques i d'Administració per la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona i actualment és el responsable de polítiques públiques a l'empresa Airbnb, on dirigeix aquesta interlocució amb els diferents actors econòmics i socials, així com amb els decisors públics sobre l'impacte i el potencial de l'economia col·laborativa pel creixement econòmic sostenible. Abans d'unir-se a Airbnb, l'Àngel va ser delegat adjunt de la Generalitat al Regne Unit amb base a Londres. Seguint per l'esquerra, comptem avui amb en Marc Real, que és doctor i enginyer superior en telecomunicacions. Ha ocupat diversos càrrecs de responsabilitat en el món de la consultoria i en l'àmbit de la regulació del sector de les telecomunicacions i actualment és director de l'Autoritat Catalana de la Competència, l'ECO, que abans m'he oblidat de dir-ho, però també és un referent i un actor molt important pel que fa a les bones pràctiques regulatòries a Catalunya i en aquest sentit també té molt bons informes en aquesta línia que cal seguir per continuar treballant per un millor marc regulatori de la competència a Catalunya. A la meva dreta comptem amb la Sara Rodríguez, estem molt contents que hagi vingut des de Madrid. Ella és llicenciada en Dret i màster en Dret Privat i està realitzant un doctorat en Dret Mercantil amb una investigació justament centrada en el dret de la competència i l'economia col·laborativa i actualment també és mànager d'assumptes públics i regulatoris a Digital, que és l'Associació Espanyola de l'Economia Digital, i Sharing Espanya, que és el col·lectiu d'empreses de l'economia col·laborativa al nostre país. Addicionalment, és advocat en exercici, prestant assessoria tant a empreses com a startups i emprenedors, principalment en aquest sector, en el sector de la sharing economy. I finalment, comptem amb l'Stefan Rating, que és doctor en Dret, exerceix a Barcelona com a advocat especialitzat en Dret de la Competència i de la Unió Europea i és president de la Cambra de Comerç belgo-luxemburguesa. Fou funcionari de la Comissió Europea a Brussel·les, on va exercir d'assistent especial del director general de la competència, portaveu d'un comissari europeu i lletrat del servei jurídic. A mi, per començar, m'agradaria demanar als nostres ponents que situessin una mica el context de la llar compartida a Catalunya i les plataformes peer-to-peer, d'intermediació entre oferta i demanda, aquestes noves figures de consumidors, prosumidors
de les que potser sentirem a parlar avui, i quines oportunitats, quin impacte social i econòmic pot tenir aquest nou sector de la llar compartida, tant a nivell d'habitatge com de sostenibilitat, a nivell turístic també, si vols comencem amb Nacho. Són moltes coses. Moltes gràcies a Catalans Lliures, primer de tot, per la invitació i per donar-nos l'oportunitat, com dia el secretari, de pensar amb creativitat al voltant d'aquestes qüestions. De fet, una cosa que manca moltíssim quan se parla d'economia col·laborativa, quan se parla d'economia col·laborativa a l'allotjament a Barcelona, és precisament perspectiva i un pensament que vagi més enllà de la immediatesa i dels titulars d'en Sundem al matí. Se sol fer la broma, gràcies, m'encanta que em facis aquesta pregunta. És molt rellevant veure quin va ser el primer diàleg entre Airbnb i la ciutat de Barcelona i Catalunya, representada la Generalitat de Catalunya, com a metàfora, com a imatge de com entenem el home sharing, de com definim el home sharing a Europa i de les dinàmiques de política pública regulatòries que se solen generar al voltant d'aquesta qüestió. Una cosa que la nostra comunitat d'usuaris i Airbnb com a empresa, com a plataforma, se va trobar al principi va ser un xoc entre el que seria el xoc tecnològic per una banda, l'aparició d'una plataforma global d'internet que aporta una espècie de taulell d'anuncis electrònic perquè particulars de qualsevol banda del món entrin en contacte de manera horitzontal i estableixin totes les condicions de la reserva, l'aparició per una banda d'aquestes eines tecnològiques i per altra banda la lògica administrativa regulatòria que venia amb una fortíssima tradició administrativa per una banda i en l'àmbit del turisme d'indústria turística, més encara en un país com Catalunya amb una tradició i amb una potència enorme en aquest sector. Des del punt de vista de la plataforma veiem com, o vam veure com, una activitat tradicional com era el llogar per estàncies curtes a casa teva o a una segona residència a viatgers que venien a Barcelona o a Catalunya, s'escala a nivell internacional amb una potència inaudita per la pura aplicació d'una nova tecnologia. No només ha passat a Catalunya, no només ha passat a Barcelona, però el cas català ha esdevingut paradigmàtic i, òbviament, ens centrem en aquest. Per altra banda, del punt de vista del sector públic i de l'aproximació que es va fer el fenomen des de les institucions, el que vam veure des del principi era, com he dit abans, una lògica tradicional del punt de vista de la política pública i del desenvolupament de la regulació. El que va passar des d'un bon començament és que, i de fet connecta amb el que he comentat abans de l'activitat tradicional. La Generalitat de Catalunya comença a regular l'habitatge d'ús turístic amb un decret de novembre de l'any 2012. Era un decret que responia a un pla estratègic que encara era anterior i que el que tractava de fer era posar ordre en aquesta pràctica tradicional de llogar eminentment les segones residències. Quan vam començar a debatre i a introduir-los a la figura de la llar compartida com a allotjament innovador i com una cosa que anava més enllà del que la indústria tradicional coneixia, el que vam veure era que la lògica regulatòria tendia a professionalitzar d'entrada qualsevol tipus d'allotjament. S'equiparava professionalitat a qualitat, s'equiparava professionalitat a competència lleial i no s'entenia, i això ho dic amb tota la bona fe i en la lògica que he dit d'inèrcies i de rutines regulatòries, no s'entenia la figura del ciutadà productor. No s'entenia que un particular pogués fer un ús més àgil i més eficient d'actius que ja estaven a disposició seva d'una manera no professional a través de les noves tecnologies. I durant tot aquest temps ja de diàleg, no només entre Airbnb i administracions, sinó també entre els propis usuaris de la plataforma a Catalunya i les administracions, el que s'ha anat fent
el que s'ha anat veient és que gradualment aquesta figura del ciutat productor no només s'ha anat entenent, sinó que s'ha anat incorporant al debat i ha anat cristal·litzant en documents tan importants com l'acord de govern sobre economia col·laborativa, al que feia referència al secretari anteriorment, però també s'està incorporant en esborranys d'eines regulatòries que esperem que seran claus en els propers mesos. S'ha incorporat en el debat de política pública a nivell municipal, s'ha incorporat com una figura coneguda i reconeguda per l'opinió pública. Recordem que ja fa 3 anys que Barcelona té una associació d'anfitrions en residència habitual que interlocuta de manera regular i oficial amb les administracions públiques i veiem com en aquest cas, i en això ja no sé si m'estic estenent massa, i ja per tancar una miqueta el cercle, veiem com hem passat d'una situació en la que el home sharing o les llars compartides o aquests nous tipus d'allotjament que porten les noves tecnologies se veien com un intrus o com un cos estrany i que no s'entenia, a un nivell de diàleg en què els perfils d'usuaris se defineixen millor, en què el canvi tecnològic està assumit i en el que no només s'està veient aquest canvi de paradigma, sinó que se'n veuen ja no només les externalitats negatives, sinó les externalitats positives, que en són moltes i d'una potència remarcable. El debat en el futur és sobre com regular de manera eficient i com treure el màxim profit de tot aquest impacte econòmic, de tot aquest dinamisme econòmic, sense perdre de vista les possibles externalitats negatives que, com tota política pública, s'acabaran adreçant i s'estan adreçant a dia d'avui. Passa a la propera intervenció per part del Marc Real de com adequar el paper de l'administració en aquest sentit, en l'àmbit del lloguer compartit. Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, donar-vos les gràcies també per aquesta invitació. Jo, abans d'entrar en detall potser en el cas concret i en parlar del tema de l'allotjament compartit, sí que m'agradaria fer una foto més general de com veiem la transformació tecnològica que estem vivint des de l'àmbit de la competència. Bàsicament nosaltres el que observem és que, així com fins a finals del segle XX la tecnologia s'utilitzava o s'ubicava al centre dels processos productius i s'utilitzava bàsicament per millorar l'eficiència dels processos productius i reduir costos, hem passat d'aquest model a un model on en ple segle XXI la tecnologia és el propi negoci. Tots hem sentit aquest mantra que Uber no té cotxes, Airbnb no té allotjaments, i per tant ens trobem que la tecnologia ja no és només per ser més eficient, sinó que és el propi negoci és la tecnologia. Llavors això realment el que comporta és un canvi de model productiu absolut. Hem passat d'unes unitats productives concentrades i gestionades, organitzades de forma vertical, que estan donant pas a unes unitats productives totalment, una producció totalment distribuïda i gestionada, organitzada de forma totalment horitzontal. I el cas de l'allotjament turístic és un cas realment paradigmàtic. Hem passat d'un model turístic, d'un model d'allotjament vertical, basat en hotels i gestionat per 4 o 5 empreses, o unes quantes, és igual, del sector, a un model totalment distribuït, d'allotjaments distribuït i gestionat de forma totalment horitzontal. Des de l'òptica de la competència, aquest canvi de model productiu es basa principalment perquè la tecnologia ha permès digitalitzar el que antigament es coneix com a efectes de xarxa. Típic de mercats amb múltiples cares, com pot ser el mercat aquest de l'allotjament turístic o com pot ser Airbnb, el mercat en el que es troba Airbnb. Al final, la digitalització dels efectes de xarxa el que fa és que les coses, els usuaris, com més utilitzen
aquest servei o aquesta aplicació, doncs més valor li donen, l'aplicació també millora i així la xarxa, l'aplicació, la plataforma tecnològica va creixent. Això per nosaltres és un efecte paradoxal. Tenim plataformes grans que presten un millor servei pels usuaris, però a la vegada són grans i per tant tenim la prioritat que estem construint que hi hagi, que apareguin monopolis o empreses amb clares posicions de domini. Aquest no és el tema d'avui, soc conscient, però volia fer aquesta reflexió. Però sí que, a part d'això, sí que volia dir que, com bé ha dit l'Albert abans, ens trobem que l'economia col·laborativa presenta avantatges, presenta beneficis. Uns poden ser la possibilitat de reutilitzar o de treure un rendiment d'actius infrautilitzats, aquesta desintermediació entre oferta i demanda que permet aproximar l'oferta i la demanda i, per tant, reduir preus o millorar l'oferta que es presenta en els consumidors, però a la vegada tots som conscients que també hi ha inconvenients. El tema dels impostos jo crec que fa molt temps que se'n parla i que el marc legal ja sabem quin és i que al final totes les empreses saben que han d'acabar pagant impostos. La deslocalització en el tema del pagament d'impostos ja és una altra cosa, no els paguen. Però el debat que jo crec que està avui sobre la taula com a inconvenient principal i transversal en tots els sectors és el que bé apuntava l'Albert en temes laborals, com afecta això a possible precarietat laboral. Però el que està clar és que el paper que han de jugar les administracions és mirar com troben l'equilibri entre beneficis i inconvenients. En aquest sentit, l'exercici que ha fet la Generalitat en tot el marc de l'economia col·laborativa jo crec que és un bon exercici per això, per posar sobre la taula beneficis i inconvenients i donar pautes a les administracions o pautes de com s'ha de regular perquè al final el ciutadà sigui el màxim beneficiari. Després entrem més en concret en polítiques concretes. Sara, ahora nos gustaría conocer un poco tu visión sobre el impacto de este sector económico a nivel social y económico. Bueno, muchas gracias. Voy a poner la nota discordante en la mesa. Soy la única mujer y la única castellano parlante. Me vais a disculpar. Entiendo bien el catalán, no hay ningún problema. A mí me gustaría, estoy muy de acuerdo con lo que han dicho los compañeros de mesa hasta el momento. Sí que es verdad que desde A-Digital en España, trabajando con las plataformas, A-Digital al final tiene 550 empresas diferentes. Share in España tiene 40 plataformas de la economía colaborativa, bajo demanda, de acceso, etcétera, que podríamos, creo que hay primero una problemática a la hora de definir qué es y qué no es economía colaborativa, qué es y qué no es un profesional, un consumidor, un peer al final. Entonces, ahí tenemos un primer escollo, pero sí que creo que el papel de la administración aquí en Cataluña, ha sido destacable en comparación con la experiencia que tenemos con el resto de España. Han sido administraciones públicas que, si bien el papel ideal es el de equilibrar esos beneficios y esos inconvenientes, equilibrar esas externalidades positivas y esas externalidades negativas, en general no ha sido el caso que nos hemos encontrado. Nos hemos encontrado con una situación, y ya puedo hablar en concreto de las viviendas comerciales, del home sharing, pero aplicaría ahora mismo, a día de hoy, a cualquiera de las actividades que tenemos en Sharing España, que va desde el transporte, parte de Sharing España son Uber, Cabify, BlaBlaCar, etc. Y por supuesto las principales plataformas de alojamiento colaborativo, como puede ser Airbnb, que nos acompaña hoy. La problemática, yo creo que por un lado, prácticamente todas las administraciones públicas, a excepción de Cataluña, de cómo lo ha afrontado Cataluña en los últimos tiempos, ha sido muy simplicista. Es decir, ha cogido el problema y lo ha simplificado muchísimo cuando es un problema con muchísimas aristas. Es decir, se ha hablado este verano, yo creo que la palabra, no sé si se meterá en el diccionario el año que viene, ha sido turismofobia. Estamos hablando ya de gentrificación. Yo creo que hace 2 años nadie sabía qué significaba gentrificación. Yo creo que todo el mundo lo sabe. Entonces, por un lado tenemos la simplificación extrema de un problema muy complejo,
Y por otro lado tenemos el problema de la politización de la problemática, es decir, cada uno a nivel, la administración pública ha hecho política con problemas que son muy complejos, que afectan muy directamente a la sociedad, tanto a las empresas como a los ciudadanos consumidores, que al final es lo que somos todos. Y por otro lado, a otro nivel, esa politización y ese querer llegar los primeros ha causado una problemática a nivel superior, que es la judicialización de las problemáticas. Lo que ha ocurrido es que tanto la administración pública como otras empresas, ya sea por competencia desleal o ya sea por multas, incumplimiento de normativas que en muchas ocasiones han sido impugnadas y en algunas han sido ya ganadas, se les han impuesto multas que también se han ganado en juicio, ¿no? Entonces, nuestra perspectiva de cómo al final se está afrontando esta problemática es que no se está entendiendo. Sí que considero que aquí en Cataluña se ha hecho un trabajo excepcional, digo Cataluña pero no quiero decir Barcelona, porque creo que el Ayuntamiento y la Generalitat lo han afrontado de maneras muy diferentes. Y para nosotros el mayor reto al que nos enfrentamos ahora mismo en plataformas digitales que tienen una naturaleza, una tendencia global, está globalizado, estamos fragmentando totalmente, no solamente el mercado, o sea, en Europa estamos trabajando por un mercado digital único y aquí en España lo estamos fragmentando no solo a nivel de comunidades autónomas, sino ya a nivel local. Entonces, cuando nos encontramos con cada una de las normativas que van saliendo, es muy difícil encontrar ese punto en el que la administración realmente trabaja para equilibrar los beneficios y obviamente, como adelantaba ya Ángel, las externalidades negativas, por supuesto que habrá que atajarlas, pero se está trabajando poco a poco. Pero sí que hace falta más, yo creo que más comprensión de la problemática. No sé si agotamos unos 4 minutos. Muy bien, gracias. De hecho, uno de los objetivos aquí hoy es tener articular un discurso un poco valiente también en relación al gran número de barreras de entrada y restricciones a la competencia que existen en nuestro ámbito. Y es verdad que a veces la competencia regulatoria ha llevado a mayores barreras de entrada en lugar de simplificar el ámbito de este sector. Pues, Stefan. Sí, la vida és eterna en 5 minuts. Jo agraeixo al col·lectiu Catalans Lliures de la Comunitat, agraeixo a Marc Jiménez la valentia de presidir aquest debat, que espero que sigui animadet, i agraeixo a tots els presents que siguin aquí, perquè a l'Ateneu ara mateix s'està fent un acte que és el tribut a Richard Feynman, i jo penso que és un compliment al col·lectiu Catalans Lliures que hi hagi tanta gent aquí i no a l'Ateneu Barcelonès en aquest moment. Jo soc advocat, aleshores jo avui parlaré potser una mica de dret. Portem anys sentint que hi ha problemes polítics i hi ha problemes jurídics que no tenen res a veure, curiosament, l'un amb l'altre, i jo penso que aquest àmbit és un exemple més d'aquesta dicotomia que jo penso que és falsa. Jo penso que, evidentment, hi ha problemes polítics, socials i social/econòmics, com per exemple l'habitatge turístic, que es resolen amb normes que idealment són consensuades, no sempre ho són, però no he vingut aquí a parlar de política. Aleshores, una cosa que em sobta molt és que en aquest àmbit hi ha coses que es poden regular, i penso que l'informe de la Generalitat és molt bo sobre la definició de la llar compartida, inclòs el terme llar compartida, ara estic d'acord que no tot ha de ser parlar d'anglicismes i barbarismes diversos, però jo penso que el problema aquest polític que potser tingui o ha de tenir una solució jurídica és d'abast més ample, no és només el senyor o la senyora que lloga la cambra, la minyona o el seu pis quan hi és. El problema, com tots sabem, és molt més gran i la raó per la qual existeix aquest problema, o aquest repte, per no parlar de problema, són les plataformes. Aleshores, les plataformes se situen entre dues normes principals europees, que és la Directiva de Comerç Electrònic, la 2000/31, i la Directiva de Serveis, que és la 2006/123, que ens donen certes pautes a les quals nosaltres ens hem d'adaptar. Aleshores, no és un problema Madrid-Catalunya, sinó és un problema repte, novament, europeu. Aleshores, el que sobta molt, i acabo la frase que he començat fa un minut dels meus 4, és que una cosa tan crucial com què nassos és l'economia col·laborativa no se sap. De fet, la comissió va treure una comunicació al maig de l'any passat que es diu Agenda per una economia col·laborativa, on bàsicament estan marejant el perdiu i fins a tal punt és així que una persona tan amable, una institució tan amable com l'advocat general
del Tribunal de Justícia, en aquest cas el senyor polonès Maciej Szpuner, va dir, nota a peu de pàgina 13 de les seves conclusions de l'11 de maig d'enguany, el cas C434/15, ja no puc oblidar, gràcies. A la nota a peu de plana 13 diu que la comissió és ben cert que ha tret una definició, però que és tan general que no serveix per res. La vida havia sentit una cosa tan clara i tan certa de boca o de la ploma o del teclat d'un advocat general. Aleshores, jo penso que una de les coses que hauríem de debatre avui és com definir el que és economia col·laborativa i quina mena d'animal, com els americans, el carvano, són les plataformes que són les que veritablement remenen les idees. Penso que he exhaurit els meus 4 minuts del primer torn. Gràcies. Bé, m'agrada que m'ho poseu fàcil a l'hora de no limitar massa el temps. Han sortit alguns termes interessants, la figura de l'usuari generador de valor, el presumidor, l'element de la plataforma P2P i quins nous elements s'introdueix al nostre territori. M'agradaria preguntar-vos, ja ho heu introduït en certa manera, però els reptes concrets perquè fa turisme, habitatge, però sobretot a nivell regulatori i fiscal planteja aquest nou sector i quines crítiques plantejaríeu en el context actual. Potser partint de la base compartida que és difícil definir l'economia col·laborativa, tot i que hi ha un consens internacional ja per partir de la base que estem parlant d'un fenomen socioeconòmic en el qual se fa un ús més eficient dels recursos i es genera creixement econòmic a partir d'un ús més eficient de les noves tecnologies. A partir d'actius infrautilitzats que entren al mercat per primera vegada perquè les noves tecnologies ofereixen un canal, ofereixen una transparència i ofereixen de fet una confiança que no existia abans de l'emergència d'aquestes tecnologies. Aquest concepte pren moltes formes diferents i genera molts models de negoci diferents, tenint en compte el sector, tenint en compte el model de plataforma, tenint en compte les 1001 combinacions que es poden generar al voltant d'aquest context. Des del punt de vista específic d'Airbnb, és molt important, o potser més que crítica, el que creiem que és importantíssim de fer per posar ordre i per generar dinàmiques positives, és que el triangle, la relació entre plataforma, tecnologia, administració i usuaris estigui ben definit i circuli amb normalitat. Què cal per anar això? El que cal és una normativa eficient que permeti als usuaris entrar al mercat sense barreres d'entrada innecessàries, que els doni seguretat, que els doni confiança. Cal una bona relació i una bona entesa entre tecnologia i sector públic i administracions, perquè, per una banda, la tecnologia entengui les polítiques públiques i els objectius de política pública de l'administració, però que l'administració també entengui les oportunitats que les noves tecnologies han d'aportar i que moltes vegades fan més fàcil la seva feina, més que no complicar-la. La tendència, desgraciadament, a vegades és que l'administració tendeix a veure la tecnologia i el canvi com un element a controlar d'entrada, més que entendre i a permetre d'entrada. Aleshores, com definir en l'àmbit de l'allotjament, per exemple, la normativa que de fet ja arreu del món està facilitant aquest diàleg i està facilitant bàsicament que aquest mercat flueixi. És clau, i aquí segueixo una mica les paraules de l'Estefan, és clau definir els diferents models d'usuari i models d'anfitrió, en el cas de la terminologia que fem servir a Airbnb. La recomanació de la Comissió Europea no és capritxosa, és intel·ligent. A partir d'aquesta definició de base de l'economia col·laborativa
cal trobar una frontera, cal trobar on hi ha la divisòria entre els proveïdors d'allotjament professionals clàssics i els nous proveïdors d'allotjament en aquest nou context tecnològic. Des del nostre punt de vista, un dels criteris que es poden fer servir, o sigui, ja en un entorn d'innovació i en un entorn de disrupció, com podeu imaginar, cada ciutat, cada país, cada govern ha trobat les seves eines. I Airbnb al darrere ha estat col·laborant en el desenvolupament d'aquestes eines. Un lloc comú, un concepte comú és la residència habitual, que és un model d'allotjament, un model d'habitatge fàcil de definir, intuïtiu i que genera molt de consens respecte a la seva sostenibilitat, respecte als seus beneficis per a la societat. És un concepte que defensem amb molta claredat a Catalunya i a Barcelona i també a la resta de l'estat espanyol perquè lliga molt bé i connecta molt bé amb el que seria la tradició jurídica i administrativa. És fàcil de treballar. Però m'agradaria anar una mica més enllà d'aquest model i obrir el concepte, perquè tampoc cal caure en el parany de pensar que economia col·laborativa és residència habitual i la resta no ho és. Una altra definició que és molt útil en l'àmbit de l'allotjament i de l'habitatge és un altre concepte molt intuïtiu, que és economia col·laborativa tot aquell tipus d'allotjament que no està traient habitatge de, per exemple, el mercat de propietat o de lloguer de llarg termini. Posarem un exemple. Les segones residències. Una família de Barcelona que té una casa a Calafell anirà a la seva casa de Calafell per Pasqua, estiu i qui sap si a Nadal. I la resta de l'any aquest habitatge està buit perquè no el posarà en lloguer de llarg termini ni el vendrà. A través de les noves tecnologies, aquesta família que són no professionals pot incorporar-ho al mercat i necessita de la regulació i de les administracions que no es creïn barreres artificials a aquesta entrada al mercat. En la comprensió i a partir del diàleg que hem fet amb les administracions, esperem que finalment s'entengui la residència habitual com l'espai més propi de l'economia col·laborativa a Catalunya. Dic esperem perquè encara no tenim la seguretat jurídica i els usuaris encara no tenen la seguretat jurídica a Catalunya. I aquí parlant de crítica, connecto amb el que he comentat abans en la introducció. Continua pesant més la lògica industrial clàssica i la normativa clàssica que tendeix a professionalitzar tots els tipus d'usuari que no pas els nous models en línia amb les recomanacions de la Comissió i en línia amb dinàmiques socials que ja ens estan portant a un fenomen claríssim de democratització del turisme, de canvi de pautes de consum. Perdoneu que vingui amb dades, des de l'any 2008 que va començar Airbnb, més de 200 milions de persones han utilitzat la plataforma per viatjar. A Barcelona només hauran vingut més de 5 milions de persones. Com a usuaris, com a viatgers, el 10% de la població total de Barcelona són viatgers a través d'Airbnb. No parlem d'anfitrions, parlem de viatgers. Estem parlant d'usuaris únics i ningú viatja tot sol. El grup típic a Airbnb són de 2 o 3 persones. Si això ho apliquem a la població de Barcelona, estem parlant d'un 20% de la població de Barcelona. Aleshores, quina és la crítica? La crítica és que aquests perfils encara no estan ben definits, que aquests perfils encara manquen reconeixement, que aquests perfils, de fet, estan, per què no dir-ho, influïts per un debat sobre el turisme que fa 20 anys que va, sobre gentrificació que fa 20 anys que va, sobre habitatge que farà 3-4 anys que va, però que en podem parlar després, se tendeix a posar aquests models innovadors com a culpables de tot i com el papus, quan en realitat són part d'una realitat molt més complexa en la que es parla una altra vegada dels impactes precisos i es deixa de banda el fet que de l'any 2016-2017 els anfitrions de Barcelona hauran rebut uns 200 milions d'euros en impacte econòmic, que multiplica la ciutat. Aleshores, per acabar de tancar i per una altra vegada també seguint amb la intervenció de l'Estefan, que m'ha semblat molt interessant, el paper de les plataformes. El paper de les plataformes
en el marc regulatori europeu és el de permetre aquests intercanvis i, una altra vegada, en el marc de la normativa i les regles que afecten la indústria digital, esdevenir uns actors que coordinen tant amb l'administració com amb els usuaris el desenvolupament d'aquest mercat. Una altra vegada, el que també passa amb aquesta indústria és que també se perd de vista que és una indústria de creixement, que és una indústria estratègica i que en una ciutat com Barcelona estem parlant segurament del segon sector econòmic de la ciutat. I hi ha una tendència també a pensar que són portadors de problemes més que portadors de desenvolupament econòmic i per mi és claríssim que és més el segon que el primer. Gràcies, Sansa. Recordar-vos, per cert, que no us he dit que podeu utilitzar el hashtag en llibertat al Twitter, en llibertat, per aportar suggerències, valoracions i opinions. Recollint una mica aquesta darrera intervenció, m'ha agradat el fet que parlessis del paper de les plataformes a l'hora d'aportar elements d'informació, traçabilitat, transparència, mecanismes de feedback entre els usuaris, que a vegades l'administració no ha sapigut utilitzar a l'hora d'adaptar la regulació a aquest sector, i en aquest sentit també molt bé per preguntar-te, Màric, com ha d'encarar o com ha de reorientar-se el rol de l'administració pública utilitzant aquests canvis tecnològics. Sí. Quin ha de ser el paper, des del nostre punt de vista, quin ha de ser el paper de les administracions públiques? Com han de regular davant de l'entrada d'aquests nous models de negoci basats en plataformes digitals? Nosaltres entenem que, evidentment, les administracions es veuen obligades a regular quan hi ha l'existència de fallades de mercat. Les fallades de mercat poden ser bé externalitats negatives que puguin afectar l'interès general, la seguretat pública, el medi ambient, la sanitat, etc., el preu de l'habitatge, etc. Però també es regula moltes vegades per garantir els drets del consumidor davant de l'existència, per exemple, de simetries informatives. El tema de simetria informativa com a fallada de mercat, això veia de molt endarrere del mercat dels cotxes de segona mà, quan el venedor té més informació sobre el producte que vol vendre que el comprador i per tant en pot treure un avantatge. Això s'anomena asimetria informativa. Si nosaltres revisem la regulació actual en molts sectors, ens trobem que un dels principals motius, no és l'únic, evidentment, perquè les externalitats negatives també es regulen, però ens trobem que hi ha molta regulació en molts casos on l'administració s'ha dedicat a regular aquesta asimetria informativa en pro de voler, amb l'objectiu de voler defensar el consumidor davant de voler defensar els drets del consumidor. El cas de l'allotjament turístic és un cas claríssim. Si nosaltres mirem la regulació de l'allotjament turístic, el que veiem és que pràcticament, o gran part de la regulació es basa en determinar la qualitat, els paràmetres que regeixen la qualitat dels allotjaments turístics. O sigui, en habitatges d'ús turístic, ja sigui pels hotels, etc. El que ens trobem davant d'aquestes plataformes és que aquestes plataformes són mercats molt més transparents, on, seguint el que tu deies, els usuaris tenen accés a molta més informació dels productes i evidentment estan basats en uns mecanismes, per exemple els mecanismes de reputació digital, on els diferents usuaris poden avaluar un determinat producte, de manera que aquesta asimetria informativa que dèiem abans es redueix moltíssim o pràcticament desapareix. Jo l'altre dia estava en una conferència amb un workshop amb més petit comitè, però fèiem un exercici. Llavors agafàvem dos anuncis de booking d'hotels, agafàvem un hotel de 3 estrelles i un hotel de 4 estrelles. El de 3 estrelles amb una valoració superbona, tots els seus usuaris, amb moltes valoracions, amb
amb un premi per referència per ser el més net segons les valoracions dels usuaris, i un hotel de 4 estrelles, doncs més normalet, i preguntar a la gent quin hotel, a igualtat de preu, quin hotel triarien. La majoria tria l'hotel de 3 estrelles. Què vol dir això? Doncs que la regulació que diu quins són els requeriments per ser un hotel de 3 estrelles o quins són els requeriments per ser un hotel de 4 estrelles està obsoleta, no dona resposta a les necessitats dels usuaris. Per què l'hotel de 3 estrelles, si té més reputació i té més qualitat des del punt de vista dels consumidors, no pot ser de 4 estrelles? Això és un exemple molt concret, però de com la regulació està totalment desactualitzada. En aquest sentit, nosaltres considerem que l'administració ha perdut ja el monopoli de la regulació. Aquestes plataformes s'autoregulen de forma més eficient i millor que el que pugui fer l'administració. Vol dir això que l'administració no ha de fer res? No. Nosaltres entenem que en mercats molt transparents té poc sentit regular el que és la simetria informativa i ens hem de centrar en les externalitats negatives. Què entenem que s'ha de fer? Nosaltres entenem que s'hauria de fer una revisió global en molts sectors, en aquells sectors on hi ha més impacte de plataformes digitals, per veure com rebaixem les barreres d'entrada, perquè aquesta simetria informativa, aquests requeriments de qualitat, són els que imposen més barreres d'entrada, sobretot en els microproductors, són els que fan que els petits productors tinguin més complicacions a l'hora d'accedir al mercat. Per tant, fer aquesta revisió, imposar més obligacions de transparència a les plataformes digitals perquè siguin mercats més transparents, promoure mecanismes de portabilitat, ja sigui de reputació digital, ja sigui de dades personals entre diferents plataformes, de manera que puguem trencar també l'efecte del monopoli que parlava abans, i centrar-nos en el que realment és important, que és la regulació per corregir les externalitats negatives. I aquí coincideixo amb l'Àngel que és molt important identificar bé quines són aquestes externalitats negatives que es volen corregir. No és el mateix regular per evitar l'increment dels preus de l'habitatge que regular perquè consideres que una determinada activitat genera soroll als veïns o perquè està desnaturalitzant els barris. Són tres coses diferents que segurament els mecanismes per la regulació són diferents. Aportar també, que potser parlar-ne després, però que és molt important que l'administració tingui en compte les plataformes digitals, pugui captar les dades també en temps real d'aquestes plataformes i ens permeti també fer una regulació més dinàmica, que en parlaré després, però més adaptada al segle XXI. Bé, moltes gràcies. M'ha agradat aquest enfoc de segmentar bé les externalitats, que és una idea que des de Catalans Lliures com a think tank hem intentat traslladar moltes vegades. Després suposo que sobre el tema del debat turístic i fins a quin punt una demanda flotant ha tingut un impacte real en el tema dels preus del lloguer, també en podem parlar. Però seguint una mica aquest darrer punt, sí que me gustaría trasladar hasta qué punto estas restricciones, certificaciones, registros, etcétera, no suponen, como hemos visto realmente esta simetría informativa no existe, una barrera de entrada en el ámbito del home sharing y qué políticas públicas podemos proponer desde ese punto de vista. Bueno, yo estoy totalmente de acuerdo tanto con todas las autoridades de la competencia, que no solamente es la catalana, la vasca también se ha pronunciado en el mismo sentido, y por supuesto la Comisión Nacional de los Mercados y la Competencia se han pronunciado en ese sentido, en el sentido de reconocer todas esas trabas como barreras de entrada al mercado, barreras en la mayoría de los casos injustificadas, si no en todos, en algunas normativas. Y yo creo que el caso, en ese sentido, el caso más flagrante ha sido el de Canarias, que ha sido conocido por el tema de las perchas, que tenía que tener X perchas exactamente iguales, etc. A mí en ese sentido, en el sentido de políticas públicas o de cómo afrontar la situación ahora mismo, en el trabajo diario que hacemos con cada una de las comunidades autónomas, que es una cosa que además la digital, con casi 60 años de vida que tiene, porque aunque el comercio digital es más nuevo, viene de la venta por catálogo, etc., es decir, de la venta a distancia,
son muchos años de historia sin haber bajado a nivel autonómico, a nivel más local, es decir, han sido siempre normativas a nivel nacional o en muchas ocasiones que nos venían directamente de Europa. Lo decía antes Stefan, es decir, aquí hay dos directivas, directiva de comercio electrónico y directiva de servicios, aparte de muchas otras normativas, ¿no? Entonces, la primera pregunta que nos hacemos una y otra vez cuando salen las normativas es ¿cuál es el objetivo si a ninguna de las partes, pero ni siquiera al sector establecido, al sector nuevo, a la ciudadanía, a nadie le gusta la normativa que sale? Es decir, sale una normativa y no hay nadie dando palmas. Entonces, ¿para quién se regula y por qué se regula? Porque lo hemos visto aquí en Cataluña, lo hemos visto en Baleares, lo hemos visto en Valencia. Se regula para las problemáticas de ciertos sitios. Es decir, ahora mismo el último caso ha sido Baleares. La normativa que han sacado, la ley que han sacado, está, vamos, gráficamente pensando en Palma, en un problema que hay en Palma y en un problema que hay en Ibiza, un problema muy concreto y además un problema que es muy complejo y que hay que abordar desde diferentes puntos de vista. Y sin embargo han sacado una ley para todo Baleares, cuando hay una necesidad de desestacionalizar en ciertas zonas, pues que es totalmente necesario, incluso en la propia Palma o en la propia Ibiza. Eso, claro, tenemos normativas que no gustan a nadie, tenemos normativas muy pensadas para ciertas zonas, pero que afectan a zonas mucho más grandes. Y por otro lado tenemos a la Organización Mundial del Turismo diciendo que las zonas del interior de España son de las menos visitadas de Europa. Es decir, zonas con auténtica necesidad de visitantes. Voy a robarle a Airbnb un dato que publicaron ellos que, corrígeme si me equivoco, el 70% de los alojamientos de Airbnb suceden, o sea, tienen lugar fuera de zonas urbanas, ¿no? Entonces, yo creo que primero hay que, para realmente implementar unas políticas públicas adecuadas, hay que situar la problemática correctamente. Luego, Stefan también ha introducido la Agenda Europea para la Economía Colaborativa, que salió en junio de 2016, y que para nosotros, bueno, pues al principio cuando salió la comunicación fue un momento glorioso, que nos duró poco porque nos dimos cuenta que no servía absolutamente para nada, porque es una pieza de soft law que no es directamente aplicable, que además deja en manos de los Estados miembros el desarrollo normativo y dejar en manos de un Estado miembro como España, que es totalmente pasivo y totalmente proteccionista, bueno, pues ha sido un poco peligroso. Esta comunicación reconocía 5 puntos, que es lo que desde la asociación lo que hemos decidido es de manera proactiva, bueno, pues de alguna manera atajar o intentar iniciar proyectos que han sido los requisitos de acceso al mercado, que tienen mucho que ver con, bueno, pues la competencia de las empresas y lo que es fundamental, diferenciar la actividad, que ya se ha dicho antes en la mesa, diferenciar la actividad de la plataforma de la actividad subyacente. Por otro lado, identificaba el reto de la protección al consumidor y el tema de la protección de datos, y lo que hemos intentado desarrollar nosotros desde la asociación es cómo proteger a un particular cuando a día de hoy la normativa de consumo no está muy claro si le protege. El tercer reto era el ámbito laboral, que se ha dicho aquí, la precarización, que algunas empresas, no creo que afecte en ningún caso a este sector, sí que es una problemática que se ha puesto encima de la mesa. El régimen de responsabilidad, creo que bueno, queda bastante claro que aquí hay una directiva de comercio electrónico que no se está respetando en muchas normativas. Y por último, el tema de la fiscalidad, ¿no? Que lo hemos tocado desde el punto de ingresos personales, ingresos profesionales y el tema del IVA. Sí que, bueno, esa comunicación tocaba los 5 puntos que es verdad que podemos identificar como más problemáticos, pero queda mucho por hacer y unas políticas públicas que realmente tengan en consideración lo que llevamos diciendo desde el principio, externalidades positivas, negativas, pero sobre todo evitar esas restricciones de acceso al mercado y tener en consideración lo bueno que trae estos modelos. Sí, gràcies. Jo sap greu si el rebenta fisques. Aquí tothom està parlant del servei pròpiament dit, no? Del lloguer. A mi m'agradaria tornar al tema de les plataformes. He sentit el Marc, primer l'Àngel, evidentment, subratllant fins a quin punt és un gran avantatge econòmic, és una benedicció que Airbnb propiciï aquests lloguers massius a Barcelona. El Marc ha dit que les plataformes hi pensen que es poden autorregular. Això em recorda una taula rodona a la qual vam ser la Sara i jo. En uns determinats aspectes, eh? Doncs sí, ja t'he passat jo. No va per aquí, no és un parany, només. La maduresa és millor prevenir. No
fas mal, no fas mal. Aleshores, la Sara va dir hay que dar por hecho que hay que regular las plataformes, va demanar a Palma la Sara. I jo repeteixo una resposta aleshores, que és que sí. Sí, pues sí, tengo apuntado, entre comillas. Aleshores, per què penso que l'autoregulació no funciona per les plataformes grosses? Primer, perquè les plataformes tendeixen, és un dels pocs mercats que tendeixen cap a la dominància, cap a l'hegemonia. Hi ha eficiències tan grosses, tan grans, que totes tendeixen cap a l'hegemonia. I Airbnb és un bon exemple. Els competidors d'Airbnb cada vegada són més Blancaneus i els set nanets. Aleshores, jo soc amable, i em sap greu, sobretot Sasha i Marc, i perdó Martí, que un acte d'un col·lectiu, un think tank liberal, jo estic parlant de la necessitat de regular, però estic dient que cal regular perquè sí, no. Jo penso que cal regular en la mesura en què les plataformes incideixen al servei mateix. Per què dic això? Home, doncs entre altres coses perquè si no, no podríem regular-les. Com ha dit la Sara, la directiva de serveis de societat de la informació, quan és un veritable servei de societat d'informació i prou, no ens permet regular. En el moment en què hi ha una plataforma autoritzada, un dels 27 estats membres, un 28 encara, aleshores no podem regular-la més, només podem regular-la més si no compleix els requisits de la directiva de serveis electrònics. Quins són aquests requisits? Doncs un servei de societat d'informació és un servei remunerat que es presta a distància per via electrònica la sol·licitud individual d'un consumidor. Llavors, tota la discussió, i torno al meu amic Schupper, l'advocat general polonès, tot gira entorn a saber si el servei és veritablement a distància i per via electrònica, o altrament dit, si la plataforma es limita a ser un aparador electrònic, com eBay, per exemple, o si veritablement incideix en el servei. Llavors, jo, una de les preguntes que volia fer a tothom, no a l'Àngel Mesalo, que és amic de fa molts anys, en particular, si jo ofereixo Airbnb al celler de casa dels meus avis per anar amb nòmines, l'agafaran i el faran d'aparador i diran, home, el ràting com té aquest celler i ja veurà si trobarà el millor que té. O veritablement Airbnb incideix en el servei de base. Si ho fa, jo penso que parlar només dels senyors i les senyores que lloguen és quedar-se curt, és un tema de miopia, perquè cal anar més lluny i en aquest cas, repeteixo, que la plataforma incideixi en el servei subjacent, cal regular, al meu entendre, també la plataforma. Bé, crec que han sorgit alguns punts que poden ser interessants per generar debat. Deixarem també alguna estona per rèpliques, també, com anem una mica justos de temps, m'agradaria que ho lliguéssiu amb algunes recomanacions a nivell d'algunes pràctiques internacionals i l'Estefan ha comentat aquest fenomen que se n'està parlant ara molt del winner take it all, aquesta idea de les economies d'aglomeració, però clar, realment no sé si fins a quin punt al nostre país la regulació analògica que tenim permet o impossibilita la competència, llavors potser encara estem en un escenari previ, no sé com valoreu aquesta situació. Fins a quin punt podem parlar d'economies d'aglomeració, de fenòmens dominants, de dominació del mercat quan encara hi ha tantes barreres d'entrada? Comença una mica pel tema de la dominació, perquè moltes vegades hi ha la tendència a pensar a parlar d'Airbnb o de la por al monopoli, la possibilitat que es generi un nou monopoli. A mi m'agradaria recordar que Airbnb s'està partint la cara amb les online travel agencies més grans del món, amb uns Expedies, amb uns Bookings, amb uns Trivagos que són 5-10 vegades més grans que Airbnb, que és una startup. Més entra en un mercat competitiu amb una indústria tan clàssica com l'hotelera, que és de la mateixa mida i que té una incidència en el mercat i també en la política que bàsicament el que estan aportant les plataformes i específicament Airbnb, jo diria que és el cas contrari. Està trencant mercats, està possibilitant la competència també a nivell d'empresa de serveis de societat d'informació. I la regulació, sí. I respecte a la regulació, Airbnb és la primera que demana regulació. Airbnb és la primera que està demanant claredat i seguretat jurídica per als usuaris. És a dir, no està defugint aquest debat. Tenim conversa amb
dels principals països, dels principals sectors, dels principals mercats a nivell mundial sobre aquestes qüestions. Com he dit abans, el que és clau és que tota la normativa s'estigui desenvolupant al mateix temps, perquè és un debat coordinat, o sigui, no serveix de res com dir, un desenvolupament de la normativa que afecta a la societat de serveis de la informació si els usuaris no tenen una normativa que els defineixi bé i que permeti que l'administració faci la seva feina al voltant de les seves responsabilitats en tant que usuaris. Aleshores, aquesta normativa s'ha de fer perquè efectivament en el marc de la normativa europea Airbnb és un prestador de serveis socials de la informació que no entra en aspectes claus en relació amb la directiva d'e-commerce, com ara serien les condicions de la reserva. El que fa és posar el contacte de manera neutral i automàtica. I és en aquest sentit que el marc jurídic és clar i que el que cal per eliminar dubtes i per esvair dubtes en el futur és definir millor i desenvolupar millor en la mateixa línia la normativa que afecta els usuaris i finalment tot allò que poden fer les plataformes per donar suport a l'administració dels usuaris en tot aquest tema. Sí, una mica com s'ha de regular tot plegat, no? Jo estic d'acord amb tu, Stefan, amb el que deies. S'ha de diferenciar, estic d'acord que hi ha moltes plataformes que incideixen en el servei i que per tant no poden dir que són purs intermediaris. Incideixin o no en el servei, una cosa que sí que fan les plataformes és que el seu objectiu és oferir transparència als consumidors i per tant això és el que deia abans, que a nivell de simetria informativa, a nivell de qualitat, jo crec que aquestes plataformes sí que s'autoregulen perquè és en benefici propi, perquè generen un millor servei pel consumidor. Fins i tot, jo crec que inclús l'administració està perdent el rol de la resolució de conflictes, perquè fins i tot les mateixes plataformes ofereixen mecanismes de dispute resolution per resoldre els conflictes entre els propis productors o consumidors. Però és veritat que el que no els interessa en aquestes plataformes és autorregular-se en les externalitats negatives que generen, i moltes d'elles en generen d'addicionals a la prestació de servei. I és aquí on s'ha d'entrar, jo crec que és on s'ha de regular principalment. Primer de tot, com deia abans, veient la necessitat o quin és l'objectiu, quina és aquesta externalitat negativa que es vol regular. Com deia abans, no és el mateix regular perquè l'activitat genera molèsties als veïns o regular perquè s'interpreta que aquesta activitat té un impacte en el lloguer de l'habitatge. Després, buscar proporcionalitat en les mesures. És evident que no té el mateix impacte en la competència imposar una taxa turística que limitar el nombre d'habitatges que es poden posar en lloguer. Tot té uns beneficis, hem de veure quina és la causa de la relació causa-efecte és molt important, entendre bé quins efectes produeix aquella regulació per reduir les externalitats negatives, però a la vegada quin impacte té sobre la competència. Nosaltres en aquest sentit hem alertat moltes vegades que el pla urbanístic o el PEUAT de Barcelona, on es limita el nombre d'habitatges d'ús turístic i es limita el nombre de places turístiques, doncs home, té uns efectes immediats perquè estàs tancant el mercat, estàs creant un monopoli de facto i estàs generant rendes monopolístiques. S'ha de ser molt conscient realment si aquesta és la mesura proporcionada, adequada per corregir l'externalitat negativa que es vol corregir. I un cop s'ha determinat la mesura, doncs el que s'ha de buscar són maneres perquè la distorsió sigui mínima. Per què la taxa turística ha de ser sempre la mateixa, independentment de si hi ha 2 turistes a Barcelona o n'hi ha 2 milions? Doncs potser s'hauria de veure, els turistes, 2 turistes a Catalunya o a Barcelona, l'impacte que tenen, l'externalitat negativa que generen és 0. 2 milions, doncs és un altre. Si l'impacte que tenen 2 turistes és 0, si multipliquem 0 per 2 milions, l'impacte de 2 milions hauria de ser 0, no ho és. Per tant, la taxa ha de ser proporcional al nombre de turistes que
que hi ha, per exemple, podria ser-ho. Amb això vull dir que a la mínima distorsió tenim elements, tenim informació de les plataformes tecnològiques que ens poden aportar informació, per exemple, per saber quants turistes hi ha actualment a Barcelona i poder ajustar els mecanismes, les limitacions a la informació real o a l'impacte real que estigui tenint aquella activitat, que estigui tinguent aquella activitat en el sector. Nosaltres en aquest sentit, en el seu dia vam presentar una proposta a l'Ajuntament de Barcelona sobre la regulació dinàmica o com fer que aquests números clausos, aquesta limitació en les classes d'allotjament que volen posar l'Ajuntament, com donar-li cert dinamisme i poder-lo adaptar. S'han fet coses similars en altres àmbits. La regulació de la velocitat en funció de si hi ha contaminació o no és un exemple de regulació dinàmica. El fet que podem anar a 70, 80 o 90 en funció de si hi ha més contaminació o menys és un exemple. Un altre exemple de regulació potser no tan dinàmica però que sí que s'adapta, per exemple, a les Illes Medes, el nombre d'inversions que es poden fer cada any va en funció de l'impacte que genera el medi ambient i es va adaptant el nombre d'inversions en funció de l'impacte que s'ha generat o de la capacitat que té el medi de recuperar-se. En aquest sentit, nosaltres entenem que hi ha marge per fer una regulació més dinàmica i que generi la mínima distorsió en l'activitat econòmica. Yo empiezo con una mención al tema del monopolio que ha salido. Se habla, yo creo que Ángel lo ha dicho perfectamente, el tema del monopolio en las plataformas. Rara es la plataforma que a día de hoy está en una situación monopolística porque ya estamos con el Airbnb y el Uber y el BlaBlaCar, es decir, sacas una aplicación y hay 20 haciendo exactamente lo mismo. Hay que tener en cuenta, y creo que aquí en la mesa hay mucho experto en competencia, incluso mucho más que yo, soy una pobre doctoranda, que sabe que el monopolio no es malo, salvo que se abuse de la posición de dominio que de ese monopolio, cosa que muchas veces no se deja suficientemente claro. Y de hecho en la mesa esa que compartimos, Stefan, yo dije y me puse a favor de que incluso una posición de dominio, no el abuso, sino la posición de dominio de una plataforma que se sitúe de alguna manera en un monopolio puede ser incluso beneficiosa para el consumidor. Esa es una opinión personal. En cuanto a las mejores prácticas, yo no soy personalmente muy fan de copiar. En España no se nos da muy bien lo de copiar, porque además copiamos lo malo y lo copiamos mal. Eso nos ha pasado recientemente con el decreto de Hacienda, es decir, vamos a utilizar las plataformas, la trazabilidad, la transparencia para que nos ayuden a recaudar, y la ayuda no ha sido tal ayuda, sino una imposición de vas a ser mi policía, ¿no? Es decir, yo como administración no tengo medios, no llego, entonces tú me vas a hacer el trabajo, gracias, y además vas a ir muchísimo más allá de tu propio modelo de negocio. Entonces, totalmente de acuerdo con que ahora mismo lo que necesitamos es una seguridad jurídica. Y yo repito, mi mantra personal, el que intento además en la asociación intentamos siempre educar en ese aspecto, es: primero, vivimos en un país no del common law, no norteamericano, sino del derecho civil. Tenemos un montón de normativa maravillosa, código civil, código mercantil, directivas de todo tipo, tenemos la LCCI, tenemos la ley de garantía de unidad de mercado, derecho de consumidores, etcétera, etcétera. Es decir, seguridad jurídica para aplicar la normativa que ya existe. Segundo nivel, a favor totalmente de la autorregulación. Las plataformas tienen un montón de información, sistemas de reputación, sistemas de confianza que incluso, como ya se ha comentado previamente, pueden funcionar mucho mejor que las tradicionales, ¿no? Y por supuesto, en tercer lugar, ya sí que entramos en el ámbito de la regulación, de la que no soy tan partidaria, pero sí que hay ciertos aspectos en relación con los 5 puntos que tocaba antes de la comunicación de la Agenda Europea para la Economía Colaborativa, que son los más delicados y que a lo mejor ahí sí que podríamos entrar en hablar de regulación, siempre y cuando sea una regulación inteligente y una regulación eficiente, y cumpliendo con los principios de regulación eficiente, pues que los de necesidad, proporcionalidad, mínima distorsión, eficacia, transparencia y predictibilidad. Yo creo que si tenemos en cuenta esos 3 niveles y el conocimiento, y vamos educando al usuario consumidor que tiene que
ser un usuario consumidor mucho más consciente del mundo en el que vive, el productor, los empresarios, las plataformas, las administraciones públicas, las asociaciones, etcétera, etcétera. Y yo creo que ahí es donde está la clave, pero no copiar ejemplos externos tal cual. Bé, a mi em sap molt de greu, però en aquest punt estic totalment d'acord amb la resta dels ponents. Em sap veritablement greu, el debat es genera en confrontació total. Aleshores, estic d'acord amb l'Àngel, que evidentment Airbnb li cal la seguretat jurídica per fer negoci. No estic dient que fer negoci sigui dolent, no arribo a aquest punt d'un acte liberal. Estic molt d'acord amb el Marc també, no estic propugnant, també estic d'acord amb la Sara que la regulació caldria que fos intel·ligent, si possible. No estic propugnant regular a tort i a dret. Jo parlaria d'un petit problema pràctic, per tota la resta penso que s'ha cobert molt bé, que és la coordinació. I en aquest punt tenim un conflicte, però tenim dues competències que s'han de coordinar. Parlava abans del Servei del Sistema d'Informació, això és una competència de l'Estat, i de fet la llei del 2002 és una llei estatal que habilita l'Estat al desenvolupament reglamentari, és a dir, que la reglamentació de què és i com s'ha de regular un servei del Sistema d'Informació és estatal. En canvi, d'altra banda, el servei sobre el qual, és a dir, les plataformes pures, nues, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, el servei sobre el qual incideixen les plataformes, en aquest cas concret, el tema del debat d'aquest vespre, és urbanisme o turisme, és a dir, que és una competència autonòmica. Aleshores, aquí s'ha fet molt bona feina, jo no és per fer-li la pilota a l'Albert ni a l'Anna, els estimo molt, però no va per aquí, és un bon informe, la legislació jo penso que aquí es farà amb seny, però evidentment cal que encaixi amb el que es farà a Madrid. Aleshores jo penso que no és un repte petit, sobretot en la situació actual que tenim, i no he vingut a dir política, però jo penso que només que parlar de com hauria de ser la regulació, el que hauríem de fer és aplegar-nos al voltant d'una taula i parlar concretament com encaixar les peces del trencaclosques. Fantàstic, moltes gràcies, Stefan. La idea era obrir un torn de preguntes per poder animar la interacció i obrir alguns punts de debat. Sí que m'agradaria, no us desfaré per take-home messages perquè no tenim temps, els resumiré jo una mica. Apostar per una regulació intel·ligent, adaptativa, eficient i amb major seguretat jurídica, amb major coordinació. En cap cas establir mesures que apostin per la contenció de l'oferta, com ha estat el cas del PWAT, i adaptar els números clausos en funció de l'activitat del moment. I sí que s'han posat sobre la taula algunes externalitats negatives concretes, sobretot en l'àmbit del lloguer, del civisme, podríem dir, i de l'urbanisme. Jo no faré la pregunta, però animo a l'audiència en què si en algun cas se us acudeixin algunes problemàtiques associades les podeu plantejar i així ho debatem. Tenim un micròfon, crec? Sí, clar. Jo el que hauria de preguntar era el tema una mica relacionat amb les pròpies plataformes. Heu parlat del rating, no? En part. De vegades hi ha plataformes que ofereixen el propi rating o les pròpies plataformes que no ofereixen. Llavors, aquí, fins a quin punt hi pot haver-hi un abús de poder? Perquè depenent de com es posicionen les diferents alternatives que lliurement pot triar, acaben influint en la decisió de les persones. Inclús a vegades ens podem trobar que hi hagi hagut compra d'opinions o algun tipus de males pràctiques. Clar, això com ho regulem? I l'altre tema és també fins a quin punt s'ha de donar llibertat d'informació. Per exemple, jo si volgués posar un pis a Airbnb, doncs poder disposar de quines dades d'estança, de quin ha estat el temps mig que s'ha estat en una ciutat determinada, quin és el preu mig segons la zona, i d'aquesta manera poder en part, entenent el mercat, decidir cap on ho voldria jo posar. O sigui, fins a quin punt el propi consumidor que dieu se li ha de facilitar aquestes eines. Bé, perquè fa el tema reputacional,
el tema de la reputació ajuda a les plataformes els interessa que el tema reputacional funcioni. És evident que si tu ets una plataforma que tens una determinada posició de domini, doncs potser no generes tants esforços, però com que això forma part del servei que les mateixes plataformes donen, per mi el cas és clar, és el propi servei, l'èxit de les plataformes es basa principalment en això, en que aquests mecanismes d'autoregulació que tenen funcionin. L'Àngel suposo que t'ho explicarà millor, però em dubto molt que es dediquin a fer trampes en aquest sentit. Una altra cosa és el tema que comentaves de priorització o de mostrar preferències o de com es mostren les alternatives. M'ha semblat entendre que anaves per aquí. Que hi ha casos, així que aquí depèn. Jo crec que és diferent el cas d'una plataforma com Airbnb en què no té oferta pròpia d'allotjaments, o com podria ser el cas de Google, per exemple, que en el moment en què et mostra els resultats però que té interessos en mostrar els resultats per davant d'uns altres, doncs aquí veiem com la Comissió Europea hi ha d'entrar i entra i sanciona. Vull dir que han de també perquè Google té una posició de domini, en aquest cas sí que clara i demostrada. Aquí és cas a cas que s'ha d'avaluar. I la segona pregunta que feies era... Era fins a quin punt regular l'accés o la llibertat d'informació per poder millorar el propi servei que una persona mateix vulgui oferir. He de confessar que això és un tema que a nosaltres ens preocupa i que no tenim resolt encara. A nosaltres ens preocupa, t'ho explico una mica, el que ens preocupa. Ens preocupa l'excessiva transparència dels mercats, que no ens hauria de preocupar, no? O sigui, els mercats han de ser molt transparents, però a la vegada, com que són molt transparents, generen molta informació. A les recomanacions que fa el mateix Airbnb, quan tu vols posar un pis en lloguer, et diu, doncs mira, per la zona, per les característiques del pis, per no sé què, doncs la mitja està per aquí, no? Si la poses allà, la claves. Si la poses una mica per sobre, trigues més a dirigir. I si la poses per sota, doncs de res, ja tens llogaters, no? Això, des del punt de vista de la competència, tenir tanta informació i fer-la tan transparent, al final ens està homogeneitzant o equilibrant el mercat, no? Però entenem que no podem anar en contra de la transparència dels mercats perquè si no seria tirar-nos pedres sobre la nostra taulada, no? Però sí que és veritat que té un efecte homogeneitzador que no sabem com l'haurem de resoldre. A mi només m'agradaria complementar el que ha dit el Marc, que ha fet una molt bona exposició, revelant una mica un concepte que de vegades no és obvi, i és que precisament pel que hem comentat abans de l'estructura d'una plataforma P2P en què els usuaris tenen plena autonomia per establir contacte i per establir una reserva, sense condicions perquè es generi confiança entre aquests dos actors, aquest model de negoci no existiria. Per tant, no és una qüestió una altra vegada capritxosa, és bàsica per l'èxit del model de negoci. I és per això que les plataformes d'economia col·laborativa tenen els mecanismes de transparència reputacional més desenvolupats que hi pugui haver. O sigui, qui va començar amb les avaluacions per estrelles va ser eBay fa ja els anys 90. Després TripAdvisor ho va portar al turisme i Airbnb és qui introdueix elements com fotografia professional, doble avaluació, o sigui, el viatger avalua el prestador de servei d'allotjament i tot amb sistemes d'assegurança, sistema de seguiment 24 hores, tot això donant cobertura, donant consell sense interferir en la decisió que lliurement prenen l'anfitrió i viatger. Però és important posar l'èmfasi en el fet que sense aquesta confiança aquests models no funcionarien. El creixement crític d'Airbnb quan van arrencar va passar el dia que els fundadors que anaven amb la motxilla, que acaben de començar, ells són dissenyadors d'estudis i quan van començar a fer ells les fotos, només per fotos de qualitat van veure que la confiança que això generava va fer que el model de negoci fos escalable. I a partir d'aquí, tot el que és transparència i mecanismes que generen confiança
a través de les noves tecnologies és clau, no només per Airbnb, sinó per totes les plataformes que operen en aquest sector. I després passarem a Quedo. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per organitzar la xerrada al col·lectiu de Catalans Lliures. El meu nom és Dylan Tarín i soc l'advocat de l'associació Acaba. No sé si la coneixeu, però crec que aquest esdeveniment és molt important per posar sobre la taula un problema que està havent avui en dia a Barcelona i que és resultat d'una mala, no vull dir mala, sinó una manca de regulació que s'està donant. D'una banda hem vist com després d'uns estudis de la Generalitat, així com després d'unes recomanacions i uns informes que es porten fent fa diversos anys, està dient que la modalitat d'un allotjament turístic en residència habitual és una modalitat diferent i requereix d'una nova regulació i un nou reconeixement per donar potencial, però d'altra banda ens trobem que l'Ajuntament de Barcelona està sancionant en quant a procediments sancionadors a gent que ha llogat la seva residència habitual i només una vegada, és a dir, amb caràcter esporàdic totalment. Llavors, aquí hi ha un conflicte i crec que tant les administracions com les empreses implicades s'haurien d'involucrar. De moment són més de 70 persones que formen part de l'associació que l'Ajuntament de Barcelona està exigint i executant 60.000 euros per només haver fet una vegada. I llavors crec que hi ha unes negociacions entre Airbnb i l'Ajuntament. M'agradaria que poguéssiu també, si és possible en aquest fòrum o en un altre en privat, ens poguéssiu explicar com avancen aquestes negociacions, perquè cada dia s'estan obrint procediments. Fa 8 mesos vam avisar a Airbnb que això estava ocorrent i no ha fet res al respecte, al contrari, continua incitant a llogar en residència habitual. Així que m'agradaria que per almenys poguéssiu dir quin és el vostre parer, per vosaltres què és home sharing, per vosaltres què és una llar compartida, perquè crec que s'ha de ser clar en aquest aspecte, perquè si no cada dia hi ha més gent que s'està veient afectada per aquest problema. Moltes gràcies. Per nosaltres el home sharing a Catalunya és el lloguer és distint de l'habitatge d'ús turístic. El lloguer en residència habitual és el home sharing i el que estem reclamant per activa i per passiva i amb tots els mitjans possibles és que les administracions reconeguin aquest model en benefici dels usuaris. Això ho fem, com sabeu, de dues maneres principals. La primera és negociant directament amb l'administració. Has fet referència a les converses que tenim amb l'Ajuntament i que fa uns 4 anys que tenim. A vegades són més visibles, a vegades són menys, però són tots grups i estem parlant allà. Amb la Generalitat de Catalunya, reclamant aquesta distinció, reclamant aquest respecte per la diferència bàsica entre la residència habitual i aquell habitatge que té com a ús principal el ser llogat per estances de temporada, l'habitatge d'ús turístic. I en aquest sentit, només dic que treballem fort en aquest sentit. I l'altra banda, com treballem és interlocutant amb els usuaris. Amb vosaltres ens hem reunit, de fet us hem oferit una nova reunió i quan vulgueu tornem a seure a taula i tornem a tirar endavant la conversa. Veïns i anfitrions de Barcelona fa 3 anys que estan a peu de carrer i a peu de canó treballant per que es desenvolupi aquesta normativa per conèixer el home sharing i nosaltres en la mesura del possible sempre els hem donat suport. I, claríssim que qualsevol sensibilitat en aquest sentit la volem escoltar, la volem desenvolupar i la normativa directament és un objectiu compartit. Nosaltres estem negociant fort, tenim una conversa difícil amb la Generalitat de Catalunya i amb l'Ajuntament, com és públic i notori, i per nosaltres és clau pel desenvolupament de la comunitat d'usuaris del Airbnb que es faci aquesta distinció, que es reconegui bé i que d'una vegada es reconegui un marc normatiu positiu reconegut pel home sharing a Catalunya. Hola, ¿qué tal? Luis
Ocon, de la empresa Inatlas. Vamos a ver, yo quería hago una pequeña introducción muy rápida, pero quería trasladar la pregunta o la reflexión de Marc a Mensah, ¿de acuerdo? Pero que como la he hecho 2 veces, yo te la voy a hacer, pero es una introducción. Creo fundamentalmente que dentro de todas las externalidades, un tema fundamental cuando estamos hablando del alojamiento, dentro de las externalidades es la relación que tiene, diríamos, toda la actividad. Vamos a hablar no de colaborativa, yo lo voy a extender a cualquier plataforma, la digitalización de los servicios en el territorio. En el caso, diríamos, del alojamiento hay un tema fundamental que es el territorio, los usos del territorio y cómo los diferentes propietarios o no propietarios, diríamos, de una vivienda, de cualquier otro tipo de edificación, hacen de ese territorio. Y esto es muy importante, ¿no? Es decir, porque aparte, digamos, de la anécdota, digamos, de la percha, en Canarias fue famoso principalmente porque evitaron, digamos, impidieron que las viviendas vacacionales estuviesen en suelo turístico, ¿no? Y esta es la clave de la cuestión, es decir, cuando uno tiene que ordenar el territorio, porque en el fondo es el sitio donde convivimos, ¿no? Y como la actividad, diríamos, que tiene las plataformas es tan dinámica, como ha puesto sobre la mesa, la pregunta que te traslado es: ¿estaría dispuesto Airbnb a compartir los datos con la administración para diseñar una ordenación del territorio tan dinámica como es la actividad de las plataformas? Ojalà. Tant de bo s'hagués escoltat també Airbnb des del principi per desenvolupar la conversa sobre turisme i allotjament a Barcelona. El debat, o sigui, la incorporació d'aquests models d'allotjament al debat sobre turisme i urbanisme a Barcelona ha sigut tard i d'una manera en què tant els usuaris com la plataforma entrava com estigmatitzada. Segurament per la impressió que fa tota aquesta energia que cau a sobre d'un debat turístic que ja estava madur dels últims 20 anys i d'unes tensions sobre habitatge en una ciutat com Barcelona amb accidents físics que fan que l'oferta sigui limitada. Sí, esclar, nosaltres estem disposats a obrir aquest debat i nosaltres estem buscant aquest debat amb les administracions. El que volem és que s'incorpori aquests nous models d'allotjament com un més, no d'una manera antieconòmica, no d'una manera anticompetitiva com s'ha marcat fins ara, sinó tenint en compte en la planificació el fet que aquests models existeixen, que existiran i que han de créixer de manera sostenible. Aquest debat el reclamem, no és que tinguem, no és que l'evitem, és que el reclamem. I una altra vegada, i perdona que sigui tan pesat, distingint bé els models d'allotjament. No és el mateix l'impacte que té el home sharing o llars compartides que l'habitatge d'ús turístic i l'habitatge d'ús turístic en unes zones contra unes altres. Tot això és el debat que hem tingut a altres ciutats i que a Barcelona encara ens ha mancat. Sí, òbviament ens agradaria desenvolupar aquesta anàlisi. Hola, bona tarda. Jo soc Damaris Rojas, soc de l'Associació de Veïns i Anfitrions de Barcelona. En primer lloc, volia donar les gràcies perquè ens pugueu fer gaudir d'aquesta taula i d'aquests ponents, però sobretot, en especial, en concret, avui s'ha parlat molt de les llars compartides. Nosaltres sabem molt bé què són les llars compartides. Fa 3 anys que estem lluitant perquè es faci una regulació adient i que sigui molt inclusiva per als anfitrions que fem llar compartida a casa nostra, o sigui que lloguem una habitació. Volem agrair en nom de tota l'associació, especialment a l'Anna Merino i a l'Albert Castellanos, perquè des del principi, quan vam començar a parlar sobre què eren les llars compartides, vam trobar uns interlocutors totalment coherents i molt hàbils en el tema de... No és si havíem d'explicar ni que era economia col·laborativa, ni que volia dir que nosaltres estàvem posant en valor una propietat que tenien infrautilitzada, ni tot el que s'ha d'explicar i s'ha d'anar evangelitzant a tot el que ens anem trobant per al camí. Ells va ser superfàcil i volia agrair personalment això. Dit això,
està superbé el debat que s'ha obert aquí, però sempre nosaltres fa ja uns mesos vam començar a parlar de n'hi ha altres actors en l'economia col·laborativa. No només estan les plataformes, els usuaris i les administracions públiques, n'hi ha altres actors. En el nostre cas concret ens trobem que un altre actor molt important són, per exemple, les APIs. Què vull dir amb això? Ens trobem que n'hi ha molts problemes amb els llogaters, amb les empreses que es dediquen a llogar pisos i que no només ens trobem que amb la societat, la gent de carrer, de vegades no entén què és una economia col·laborativa i que és una llar compartida, que estàs llogant una habitació a casa teva, sinó que ens trobem que en la societat en general, quan una administració de finques o un administrador s'entera que estàs llogant una habitació a casa teva, en un edifici que tens llogat, per exemple, perquè si ets propietari ja tens aquest problema, ho veuen com que estàs fent un sacrilegi i llavors hem de caminar una mica per treballar amb això també, no? Fa molt de temps que hi ha un altre factor i no s'està comptant amb ell i penso que hi hem de posar molta cura perquè realment les persones que són ciutadans productors, és molt maco la paraula, el concepte, tot el benefici que t'aporta, que no només és econòmic, n'hi ha molts altres beneficis, el que un ciutadà productor està buscant normalment quan fa l'activitat que sigui en economia col·laborativa, sinó que hauríem de mirar que aquesta figura sigui reconeguda realment i no només a nivell de plataforma, organitzacions i usuari final. Gràcies. Hola, soc Anna Merino, contesto més que res per al·legacions i bàsicament volia fer una reflexió. La reflexió que volia fer és que quan vam començar amb el treball aquest de la Comissió Interdepartamental d'Economia Col·laborativa en el Govern de la Generalitat, un dels reptes que teníem sobretot era no quedar-nos en l'anàlisi. A vegades, hi ha aquesta frase que diu que l'anàlisi genera paràlisi, i a vegades estem tot el dia analitzant què farem en el futur i com serà la regulació del futur, però per sort o per desgràcia els que ens dediquem a l'administració i treballem cada dia a l'administració hem de resoldre problemes que estan existents avui mateix en el mercat i per tant, ens agradi o no, a vegades ens toca regular les coses, a vegades no de la millor manera possible, nosaltres ens dediquem també a temes d'intentar que es compleixin els principis de Better Regulation, Smart Regulation i sabem perfectament, tant el Marc com jo, que això és molt complicat dintre de l'administració, hi ha captura del regulador, etc. Però una de les feines importants era precisament començar a fer propostes per començar a caminar. I el que hem intentat fer i que ha explicat ja molt bé l'Albert, però que volia ressaltar en aquesta reflexió final, és que arrel de l'estudi que vàrem tenir la desgràcia, penso jo, que la sort que s'aprovés per govern, però la desgràcia que s'aprovés el 5 de setembre, ja sabeu què va passar el 6 i el 7 i a partir d'aquí ja no cal que expliqui res més. El que sí que vull fer és tornar a posar en valor aquelles 24 propostes que tenim, que sapigueu que les estem tirant endavant i que la majoria d'elles han sortit d'alguna manera o altra ja en la conversa d'avui i per tant crec que és rellevant, és a dir, tenim un codi de bones pràctiques que si tot va bé a principi d'any o final d'any el tindrem signat per les plataformes. Quan l'Àngel estava parlant, s'estan en negociacions precisament amb Airbnb i plataformes d'allotjaments turístics per conveni per la recollida de la taxa turística i tot el que puguem. Estem intentant que ens donin tota la informació que puguem per fer polítiques públiques, això ja serà difícil però s'intentarà. Aquí també, dintre de les propostes que surten, també surt la paraula API, però no com l'API que parla de la Damaris, sinó com l'API que sol parlar el Luis Falcón, que és aquesta Application Programming Interface, que són
sistemes que pot utilitzar l'administració amb les plataformes per intercanvis d'informació, i tot això el que sí que és veritat és que no podem pretendre resoldre-ho tot i fer-ho tot en 3 dies. O sigui, hem d'anar fent mica en mica. Hi ha propostes molt interessants en l'informe, perquè, per exemple, ja s'ha fet tot l'anàlisi, s'ha fet un benchmark superextens europeu de tot el tema de fiscalitat, com han de tributar els anfitrions en terra d'IRPF, si han de declarar o no han de declarar l'IVA. Ara sortirà en breu una guia tríptic per tots els ciutadans, agents i productors, per què hem de fer amb la fiscalitat, quan cobren uns diners, no siguin professionals, però de forma esporàdica poden guanyar uns diners, que potser són 1.000 euros a l'any o una quantitat poca. Què hem de fer amb aquesta gent? Han de tributar l'IVA, evidentment ho han de posar a la renta, però suposen a la renta, l'IRPF, com ho han de posar tot això? Aquesta feina s'ha fet aquest benchmark, s'han fet aquestes propostes, també amb el tema laboral que no ha sortit aquí, tenim un repte enorme, però segurament el repte no és només resoldre la problemàtica de Deliveroo i de Glovo en un cas concret o un que sortia avui d'Amazon, sinó és pensar en una nova regulació del treball, de les relacions laborals, de la nova figura dels autònoms, perquè potser el que hem de fer és millorar la figura dels autònoms, donar-li que es converteixi en alguna cosa fashion, perquè ara sembla que tothom vulgui estar contractat. Doncs potser podem buscar altres vies que donin cabuda a tot això que està passant, perquè nosaltres, després de donar-li moltes voltes al títol de l'informe, vam acabar traient la paraula economia col·laborativa, perquè tot i que penso que sí que tenim bastant clar que és economia col·laborativa i que institucions europees, no només la Comissió, ho ha començat a deixar clar, bàsicament fent classificacions, perquè al final és difícil donar una definició única, però ara quan parlem de gig economy tothom sap que estem parlant d'aquesta economia de treball dintre del que són les plataformes, i per tant va arribar un moment que vam dir, escolta, fora. El títol de l'informe és l'encaix de l'economia col·laborativa i de plataformes a Catalunya. Perquè és veritat, hem superat la pantalla de la paraula economia col·laborativa i estem ja parlant d'economia de plataformes, com uns nous models de negoci que el que fa és que estigui totalment obsoleta, fa que veiem totalment obsoleta la normativa que tenim actualment, les relacions laborals, de fiscalitat, segurament de turisme, de transport, etc. Per tant, està clar que és un repte enorme i que ho hem d'anar fent mica en mica, almenys és això el que em toca fer a nosaltres, tant a l'Albert com a mi, doncs intentar que anem en la bona direcció però anar fent petits passos per poder anar avançant. Yo quería, sí, un momentito, porque como Ana me estaba mirando así fijamente, he notado la presión. Obviamente como asociación normalmente mi sensación siempre es bastante, bueno, nosotros pedimos, es decir, yo soy experta en escribir cartas a los Reyes Magos pidiendo todo lo posible, Y en general la sensación, creo que ha quedado claro que mi sensación es bastante negativa, la asociación nos llueven por todas partes, no voy a decir el qué porque es una palabra un poco fea, yo no quiero ahora mismo meterme ahí, pero la Generalitat yo creo que en ese aspecto, y es verdad que los agradecimientos están muy merecidos, porque ha marcado bastante la diferencia, es decir, son retos muy complicados, son retos en los que seguimos trabajando, tema de consumidores, tema de laboralidad, es decir, es el tema. Miembros de Shein España son Deliveroo, son Amazon, son Glovo, entonces os podéis imaginar el veranito que hemos pasado. Ha sido muy divertido, por decir algo. Es muy duro, es muy difícil, vemos continuamente unas carencias alucinantes a nivel de administraciones públicas y yo creo que lo que sí merece la Generalitat es el reconocimiento a que hay muchas cosas que no ha habido que explicarles, que han conocido, han escuchado y sobre todo yo creo que todos estaríamos de acuerdo en que se han sentado con nosotros, con todas las partes, a escucharlas, a dejarnos hablar y realmente a encontrar esa situación. Creo que lo que cabe destacar es que no ha pasado en otros entornos, no pondré nombres. Entonces, gracias, yo reitero el agradecimiento. Sí, buenas tardes a todos. Bueno, Pedro Hinojo, treballo a la Comissió de Planificació i la Competència d'Espanya. La meva pregunta era per l'any, indirectament també per l'any i per la Sara i l'Estefan.
si heu tingut contacte directe, l'Àngel o indirecte, Sara o Estefan, amb altres comunitats autònomes que han prohibit el home sharing. O sigui que el meu reconeixement també per l'Àngel i per l'Albert i per l'Anna per iniciativa aquí a Catalunya, però també volia apuntar a la mesa i també potser a la Sara i l'Estefan dins de la directiva de serveis, perquè l'Albert ha dit que un esforç del tema del home sharing era intentar adaptar-se a la directiva de serveis pel tema de treure tràmits administratius, però clar, jo crec que la directiva de serveis afecta al home sharing però també al lloguer turístic professional, perquè hauràs sempre de justificar una restricció per motius d'una raó imperiosa de l'interès general, així que no veig quin marge deixa la directiva de serveis per establir també restriccions a l'entrada de lloguer professional. O sigui, no veig quin marge deixa ja la directiva de serveis. I després, pel tema que ha tractat una mica l'Estefan, no sé, el tema de Àngel, si ens podries donar una informació de com condiciona Airbnb el servei. Crec que estem en un cas molt diferent al d'Uber, en tema de fixar preus i tal, és una recomanació, però no sé si ens pots donar informació, que potser si és confidencial doncs ja està, però el tema de recomanació de preus, si la recomanació que feu vosaltres si els propietaris realment fan servir aquesta recomanació o talment van per lliure. Jo he pres nota de dues preguntes per mi. La primera, contesto primer la del preu. Francament no tinc el detall en ment ara mateix, però en qualsevol cas és una recomanació automàtica. O sigui, és un automatisme que permet guiar la decisió de l'usuari, però que en cap cas el compromet. Això fins allà on coneixo l'eina. Respecte a les comunitats autònomes, sí, hem estat en contacte amb les comunitats autònomes, tinc no sé quants punts de Vueling i no sé quants punts de Renfe, de tots aquests anys de pujar i baixar, sí que n'han tingut i molt. Ha sigut un petit drama, i ho comentava abans també, crec que ho hem comentat l'Estefan, el fet que tenim la normativa de societat de la informació a un nivell i la normativa sectorial a diferents nivells, no només la turística, també a nivell municipal, a nivell comunitat autònoma. El fet que hi hagi tant de pes de la lògica sectorial en relació amb la importància relativa de la normativa i de la indústria de la societat de la informació ha fet que hi hagi hagut molta normativa molt poc útil, molt fragmentada, i que per pròpia fragmentació i per pròpia, a vegades, intento ser diplomàtic, per poc refinament d'aquesta normativa, una autèntica barrera d'entrada pels innovadors, per aquests nous models de negoci. O sigui, el fet que sigui fragmentada i el fet que hem vist tot tipus de túnel del terror en moltes normatives, perdoneu que parli així, és una autèntica realitat anticompetitiva a l'estat espanyol. Hem vist, per donar-te exemples que no importa gens, a Balears el home sharing l'han regulat, l'han reconegut, d'acord, però l'han condicionat a uns plans urbanístics que el maten d'entrada. I a més l'han regulat de manera molt peculiar, perquè l'han acabat posant més requeriments al home sharing en residència habitual que al professional d'habitatge d'ús turístic. Tenim exemples com la Comunitat Valenciana en què l'han ignorat. Una altra vegada torna a la lògica antiga que comentava abans de Catalunya. Se reconeix la figura de l'habitatge d'ús turístic primer i la del home sharing no sabe, no contesta. Tenim exemples que han sigut de més prudència, com Aragó o com el que hem anat veient a Madrid que s'està preparant, en el sentit que hi ha una normativa més centrada en l'habitatge d'ús turístic però deixant les claredat i una certa porta oberta al home sharing. I veiem un cas peculiar com el d'Andalusia en què ha tendit a homogeneïtzar el que seria l'habitatge d'ús turístic
i el home sharing o llaus compartides, però d'una manera que el compliment és prou àgil i prou fàcil per l'usuari i permet una evolució més constructiva del debat. La respuesta de los dos preguntas que me han planteado. Yo por referencia solamente me gustaría leer el artículo 60, recién salido además del horno, porque esto es de la Comunidad Valenciana de este viernes, y si me permitís, el artículo 60 de los servicios de particulares y de los nuevos modelos de prestación de servicios a usuarios turísticos. Y yo he leído el título y he dicho, bien, los servicios prestados por los particulares a personas usuarias de servicios turísticos que se oferten y distribuyan de forma directa a través de plataformas publicitarias o empresas especializadas deberán cumplir con las normas aplicables a la prestación de que se trate, así como las relativas a ámbito laboral, seguridad, precios y fiscalidad, que son exigibles a las empresas turísticas por esta ley y demás normativa que les es de aplicación. Es decir, el particular es un empresario a los efectos de esta ley. Ya está, es decir, se acabó. Jo aprofito per respondre la pregunta de quina manera la directiva de serveis deixa marge per a aquesta mena d'activitats. La prohibició total, i penso, és clarament il·legal. Qualsevol restricció ha de ser raonable, necessària i proporcionada. La prohibició total no pot ser-ne, per definició. Llavors, per què es fa de tota manera? Per treure les pilotes fora, és allò, els endegues de pasta fan i ja vindran els tribunals i et dona una mica de marge. És una manera una mica barètola, diria jo, de guanyar temps, però es tracta bàsicament d'això, tothom ho sap, això no és que no és que hagi de venir jo aquí per dir-ho. Aleshores, per això mateix, suposo que en previsió, la llei de defensa de la competència permet que la CNMC sigui la pionera i no es porti a judici directament, i no hagi sigut particular que hagi de fer el camí de Roma per intentar que s'anul·li una norma clarament il·legal. Bé, estem fora de temps. M'agradaria sobretot agrair la participació dels ponents per un debat tan enriquidor i constructiu. I en aquest sentit s'han parlat de tres objectius genèrics, que és millorar la interlocució entre els diferents actors implicats, despolititzar el debat i minimitzar la captura de rendes i passar una mica d'anàlisi descriptiu per desenvolupar més propositius. I crec que, i m'agradaria dir-ho, en aquest país falta la cultura dels think tanks, i Catalans Lliures el que busca és justament complir amb aquests tres objectius, i per tant us convidem a seguir el cicle en llibertat, a participar de la resta de taules rodones i ponències, i en l'àmbit concret de la regulació de la competència nosaltres hem publicat un article amb propostes concretes pel que fa a les llicències VTC i en l'àmbit del taxi, i tenim previst també publicar un informe amb les conclusions que també podem extreure del panell d'avui. Per tant, moltes gràcies i convidar-vos a seguir-nos a les xarxes socials, a la web, i també a fer-vos socis, evidentment. Gràcies.